La biblioteca de metadata, per Marta Clua. En un parell de dies estem convocats a les urnes per tal de configurar entre tots un nou govern pel nostre territori. Per aquesta raó, des de fa 15 dies estem envoltats de cartells, de titulars de diaris i de piulades ben diverses, tot per cridar la nostra atenció i sobretot per captar el nostre vot. A partir de tota la informació que ens fan arribar, ens tocarà escollir quina formació política està més alineada amb les preocupacions i prioritats de cadascú de nosaltres. I és que no totes les persones valorem el mateix a l'hora d'escollir govern. Per alguns, les mesures econòmiques són prioritàries, per d'altres, l'educació i la sanitat, per d'altres, la llengua i la cultura. Però probablement un dels aspectes més preocupants seran les mesures relacionades amb la cura de l'aigua, tenint en compte la situació de sequera que estem patint. I és que, malgrat les recents pluges que ens han fet pujar els nivells dels embassaments, cal seguir apostant per mesures de sostenibilitat ambiental si volem tenir un territori i un planeta més saludable. Perquè, si no ho fem, potser haurem d'anar a buscar alternatives fora del nostre planeta, com les que ens planteja la recomanació d'aquesta setmana. Es tracta de Aprendre si tenim sort, de la Becky Chambers, amb la traducció que n'ha fet al català l'Anna Listerri i que ha editat Mai Més. La història ens situa en un futur on l'Ariadne O'Neill és una enginyera a bord de la nau espacial Lucky 6, que juntament amb altres tripulants emprèn un viatge que durarà 80 anys i que la portarà molt més enllà del món i del temps que coneix, tot amb els propòsits de descobrir una nova vida i desvetllar els misteris de l'univers. L'Ariadne, conjuntament amb la meteoròloga Helena, la biòloga Chikondi i el geòleg Jack, realitzaran una sèrie de missions espacials finançades destinades a explorar exoplanetes, no amb finalitats de colonització o adquisició de recursos, sinó simplement per adquirir coneixement per coneixement, fent el mínim mal i tenint el menor efecte possible en els entorns amb els que es troben. No obstant això, tot i que l'Anki 6 està tan lluny que les transmissions de la Terra triguen 14 anys d'arribar, el temps no s'atura, i mentre els científics segueixen amb el seu treball, el temps avança, i la Terra que van deixar enrere potser no sigui la mateixa Terra a la qual tornen. Ens trobem davant d'una història de ciència-ficció narrada a partir de la veu de l'Ariadna com si fos un diari de bord, on es contrasta el detall dels descobriments espacials amb les rutines de la vida diària dins de la nau. L'originalitat d'aquestes exploracions interplanetàries es troba amb l'adaptació que els exploradors fan amb els seus cossos, per tant d'adaptar-se a les condicions dels planetes que visiten, per tal d'integrar-se totalment i causar el mínim efecte possible sobre els llocs visitats. M'ha semblat un enfocament molt original i a la vegada molt respectuós i gens colonitzador. Un dels aspectes més destacats de la història són les descripcions que fa, sumament precises i acurades de tota la investigació científica. I amb la mateixa cura i delicadesa ens narra també la rutina del dia a dia, fent-nos properes les seves vides com si fossin els nostres veïns. La Becky Chambers ens fa viatjar més enllà, en una història original i poètica que ens parla de ciència i de futur, amb el caliu més humà com fa sempre aquesta autora. L'afany de conèixer altres països, altres cultures diferents a la nostra, sempre s'ha de viure amb els ulls d'explorar, d'estudiar i d'aprendre si tenim sort. Acabes d'escoltar La Biblioteca de Metadata.